Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. Les platges de l'àrea metropolitana de Barcelona encara en aquest estiu amb un 20% menys de superfície en comparació a l'any passat per culpa dels temporals dels últims mesos. En el cas de Badalona, però, la mossegada ha estat del doble. En el darrer any s'ha perdut el 40% de la sorra. L'EMB ha presentat la temporada aquest mateix dimarts des del municipi veí de Montgat, localitat considerada el quilòmetre zero de la regressió del litoral metropolità, ja que ha perdut gairebé totes les platges durant l'última dècada. Per frenar la manca de sorra, l'AMB urgeix ara la Generalitat i també l'Estat espanyol a definir un pla a llarg termini. És dimecres 19 de juny de 2024. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans, i com sempre, anem als titulars. Així que ens posem en marxa. Badalona matí. Pas endavant en el nou servei de neteja viària de Badalona després de desestimar en un ple extraordinari les al·legacions presentades per una empresa mercantil. Susana Soldado, molt bon dia. Molt bon dia. Les desestimacions s'han aprovat amb l'abstenció de Guanyem i Comuns i la resta de vots a favor del govern del Partit Popular, PSC i Esquerra. Així, els plecs del contracte es portaran a ple el proper juliol i es podrien adjudicar a finals de 2024. I l'any de la decepció i les promeses incomplertes, així defineix el Partit dels Socialistes, situat a l'oposició al govern de Badalona, l'any, el primer mandat, el primer any del mandat del Partit Popular. El més greu per al PSC és que el govern del Partit Popular no hagi aconseguit endreçar la situació administrativa de l'Ajuntament de Badalona, tot i la contractació d'un gerent i de càrrecs directius. I la manca de places d'escola pública a Badalona ha provocat que 9 famílies de la ciutat s'hagin quedat fora de totes les opcions de centre públic que havien demanat. Com a alternativa, el Departament d'Educació ha derivat algunes d'elles a escoles concertades i religioses, una opció que rebutgen. 6 de les 9 famílies afectades a Badalona pertanyen a la zona 4, que inclou els barris com el Centre, Progrés i Casagemes. I l'Ajuntament de Badalona reduirà en una hora l'horari de les terrasses, el passeig de la Rambla, també el passeig marítim i el carrer de Santa Madrona. La mesura s'aplicarà del març a l'octubre i té l'objectiu de fer compatible el descans dels veïns amb l'activitat dels establiments de restauració. Entre aquestes dates, les terrasses s'hauran de tancar a 2:45 de la matinada, divendres i dissabtes, mentre que laborables i festius l'horari permès serà fins a 12:45. El sistema Ter-Llobregat, bones notícies, passa de fase d'emergència 1 a alerta i el Darnius-Boadella d'emergència 2 a 1. Una decisió acordada aquest dimarts per la Comissió Interdepartamental de Sequera del Govern Català. Badalona, doncs, se situa en fase d'alerta per sequera. En aquesta fase es permeten 250 litres per habitant i dia i reduccions en diferents àmbits. I el barri de Sant Roc de Badalona és un dels 5 barris beneficiats per una nova iniciativa del Govern Català per mirar de combatre la pobresa infantil. La Generalitat destinarà un total de 3,4 milions d'euros a aquests 5 barris per finançar projectes que se centrin sobretot en la millora del rendiment educatiu del jovent, la promoció dels bons hàbits alimentaris i de la pràctica de l'activitat física. La Comissió d'Habitatge de Barcelona, que acaba de començar la seva marxa en el si de la Cambra de Comerç, afirma que és qüestió de voluntat política invertir en habitatge assequible i social. El president d'aquesta comissió, que integren 17 professionals, és un badaloní, Vicenç Hernández, i corrobora que la ciutat ha esdevingut un dels epicentres en matèria d'habitatge a tocar de Barcelona. Afegeix que la llei d'habitatge, tot i incentivar els i propietaris que posen en lloguer els seus immobles, es queda curta a l'hora de protegir-los. I l'àrea metropolitana de Barcelona farà ampliacions puntuals del servei en bici en les zones més tensionades de la ciutat. També en breu posarà en funcionament noves tarifes per als bicibox que permetran, a més de l'ús actual de rotació, disposar d'una plaça d'aparcament reservada per tot l'any. A la ciutat hi ha 128 places d'aparcament de bicibox i durant el 2023 se'n va fent 3.000 estacionaments. I en l'àmbit cultural destaquem que el Festival Reafina arrenca divendres i ho fa amb l'objectiu d'interpretar música clàssica amb un to despreocupat per apropar-la també al públic. En aquesta segona edició el festival arriba a molts més espais després del concert inaugural d'aquest divendres. El Teatre del Cor de Marina anirà fins al monestir de Sant Jeroni de la Murtra, el Museu de la Ciutat o el Club Estraperlo, que són alguns dels llocs on es faran els 8 concerts programats. Amb un to innovador i despreocupat, el Reafina vol trencar amb el conservadorisme de la música clàssica per que el públic hi reconnecti. I l'acte commemoratiu a la figura de Joan Argenter i la campanya Guanyem un estiu lector són algunes de les principals activitats programades a les biblioteques de Badalona durant els mesos d'estiu.
Dijous 27 de juny, la Biblioteca Canyadó Casagemes acollirà la poesia de Joan Argenter, una tria i un inèdit, on narrarà homenatge al poeta, advocat i dramaturg que dona nom a l'equipament. I anem amb els esports perquè el base de la penya, Deva Bermejo, ha arribat a un acord amb el Joventut per renovar el seu contracte i per allargar-lo també una temporada més fins al 30 de juny del 2026. Bermejo, amb només 20 anys, ha estat una peça clau en l'ascens de l'equip a la Lliga Femenina Endesa gràcies a la seva visió de joc que li ha permès ser una de les millors recuperadores de pilotes de la Lliga Challenge. I el tècnic Gerard Albadalejo deixa clar que si continua com a entrenador, cosa que està pràcticament tancada, vol un equip amb la màxima ambició. L'entrenador barceloní que es trobava pendent de reunir-se amb els nous responsables de l'àrea esportiva del club ha assegurat que vol lluitar pel títol de Lliga i l'ascens. El Club Futbol Badalona continua planificant la pròxima temporada, tot i que no han transcendit encara gaires detalls. I fora de Badalona és notícia que la Junta de Fiscals avala amnistia la malversació per una majoria ajustada. Ho podem llegir al portal de notícies del 3CAT, on expliquen que el fiscal general ha rellevat els 4 fiscals de procés de la causa i seran 2 altres fiscals els que defensin finalment el criteri de la Fiscalia al Suprem. La notícia la trobem també en portada a molts altres mitjans. I a Catalunya, el diari Ara publica que Rull no nomenarà candidat a la investidura pel 25 de juny. Tant ella com Puigdemont volen més temps per lligar suports abans de sotmetre's al ple, una posició que Esquerra Republicana titlla d'irresponsable. Avui també és notícia als rotatius que l'informe PISA detecta que Catalunya se situa a la cua de l'Estat en pensament creatiu. Ho podem llegir al Nació Digital, entre d'altres, que destaca que els desafavorits econòmicament presenten pitjors resultats, però millor nivell d'equitat que en el conjunt de la Unió Europea. I acabem, com cada matí, també fent un repàs a les notícies d'internacional. Joe Biden obre la porta a regularitzar més de 500.000 persones migrades arrelades als Estats Units. És una notícia aquesta del 3CAT. La iniciativa, presentada enmig de l'any electoral, permetria obtenir la nacionalitat nord-americana a migrants cònjuges i també a fills de ciutadans nord-americans que fa almenys 10 anys que són al país. Obramat Badalona, el magatzem de la construcció i la reforma, us ofereix l'estat del trànsit. Doncs a aquesta hora donem un cop d'ull a l'estat de les carreteres més properes i com sempre ho fem amb el Servei Català de Trànsit. Mireia Camats, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Ens comencem situant a l'autopista del Maresme, la C31, de moment hi ha intensitat a Badalona en sentit Barcelona, en canvi a la pota nord, a la B20, hi ha lentitud i aturades a Santa Coloma de Gramenet en tots dos sentits, a la C60 retencions a la Roca del Vallès en sentit Granollers, carregades a la C17 de Parets a Mollet, la C16 de Sant Cugat a Barcelona en sentit sud i a Terrassa en sentit nord, i la C59 a Caldes de Montbui en sentit sud. A l'autopista del Vallès, a la C58 hi ha cua de Sant Quirze a Badia, de Montcada a Barcelona en sentit sud i de Montcada a Ripollet en sentit nord, i a l'AP7 hi ha lentitud i aturades a Montornès del Vallès en sentit sud i a la zona de Barberà del Vallès en tots dos sentits. Pel que fa referència a les rondes de Barcelona, a la ronda de dalt, a la B20 hi ha retencions entre el nus de Trinitat i Sarrià en sentit Llobregat i retencions d'Esplugues a Sarrià i de Collserola a Horta en sentit Besòs, i a la ronda litoral, la B10, hi ha retencions de Sant Adrià al Port en sentit Llobregat i de Zona Franca al Port en sentit Besòs. És tot des del Servei Català de Trànsit. Molt bon dia. L'ull humà pot veure un milió de colors, però l'ull del teu client només veu el que surt en aquesta revista. Per això, a Obramat tenim un sistema tintomètric capaç de produir a l'instant més de 20.000 colors, fins i tot aquest blanc trencat tan bonic de la foto, i un groc no tan groc com el groc. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. I per aquells que us traslladeu amb transport públic a aquesta hora del matí, atenció, la informació del Transmet, Daniel Cáceres, molt bon dia. Què tal? Bon dia des del Transmet. Doncs comencem la jornada destacant que amb motiu de l'esdeveniment Fórmula 1 Barcelona Fan Festival, que se celebra avui, hi haurà afectacions a nombroses línies de bus urbà de TMB, interurbà i nocturn de l'AMB i la Generalitat a l'entorn de Passeig de Gràcia. Això sí, a hores d'ara podem parlar d'un dimecres de plena normalitat a la xarxa de transport públic de l'àrea metropolitana, on el conjunt de les línies funcionen sense cap alteració destacable i es mantenen les freqüències i horaris habituals tant als serveis ferroviaris com de bus. De moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Ingrid Vicent, què tal? Molt bon dia. Quina és la previsió del temps per avui?
Bon dia. Aquest dimecres ha començat amb un temps aparentment tranquil, però avui serà una jornada de canvis amb un augment gradual de la nuvolositat. L'entrada de pols en suspensió i temperatures que tindran tendència a la baixa. De moment encara amb un ambient càlid, després d'una nit tropical amb uns valors de temperatura mínima que no han baixat dels 20 graus a bona part de la ciutat. Avui al centre del dia, tot i que la temperatura quedarà una mica per sota dels valors d'ahir, que van arribar a màximes de 25-26 graus a Badalona, el descens tèrmic avui no es notarà gaire. Serà entre demà dijous i divendres quan es farà notar un ambient més suau amb una baixada més evident de la temperatura tant en hores diurnes com nocturnes. Avui l'estat del cel mostra un aspecte tèrbol, per una banda amb l'arribada de núvols alts i mitjos que van entrant des del sud i per altra banda per un augment en la pols sahariana en suspensió que ja a hores d'ara deixa el cel amb un aspecte terrós i farà que al llarg del dia el cel agafi un aspecte calitxós. La nuvolositat anirà augmentant amb el pas de les hores i a la tarda els núvols deixaran el cel amb un aspecte de nuvolositat més compacte. El temps s'anirà inestabilitzant amb l'aproximació d'un embussament d'aire fred per l'oest de la península que de cara a la propera matinada i matí de dijous afavorirà l'aparició de precipitacions que poden afectar qualsevol indret del territori. En tot cas, pluges que vindran acompanyades de fang. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Xavi Llauradó a les vies de so a Ràdio Ciutat de Badalona, el Quico Bernal a la realització de Televisió de Badalona, us parla Susana Soldado. Comencem. Les platges de Badalona han perdut un 40% de la superfície en un any. Són dades de l'àrea metropolitana que situen el nostre municipi com el segon que més sorra ha perdut entre juliol de l'any passat i el darrer mes d'abril, només superat per Montgat, que ha patit la regressió del 74% de les seves platges. Són dades facilitades per l'àrea metropolitana de Barcelona durant la presentació de la temporada d'estiu que s'ha fet aquest dimarts a Montgat en representar el municipi veí al quilòmetre zero de la regressió estructural del litoral metropolità. Per posar un exemple dels efectes d'aquesta regressió, Montgat tenia 17 accessos a les seves platges el 2018. Ara, l'àrea metropolitana de Barcelona només n'ha pogut instal·lar 3. Els efectes econòmics en el municipi encara són més evidents. Andreu Absil és l'alcalde de Montgat. Aquí hem tingut 6 inguetes, cada ingueta és un cànon d'uns 55.000 euros, 60.000, depèn com sortís, ja seria un impacte de 360.000. Després ara l'impacte directe, perquè en aquestes inguetes tota la nostra canalla era la seva primera feina d'estiu. Aquest és un impacte més sobre el model d'ocupació. També hem de pensar en totes les zones d'aparcament que tenim tancades, que no pensem obrir, perquè òbviament no podríem absorbir tot el tema zona blava, zona verda, tot el que tenim, ho hem deixat tancat. A Badalona, els temporals dels darrers mesos s'han endut el 40% de la superfície, sent la platja de l'estació i la del pont d'en Botifarreta les més afectades. Tot plegat ha provocat que aquesta temporada de bany no hi hagi dutxes i es perdin serveis en alguns punts concrets del nostre litoral. Daniel Palacios és el cap del servei de platges de l'AMB. Hem eliminat el que quedava de 4 plataformes de dutxa aquest any, però l'any passat ja vam retirar 8 més. Tota la platja de la Barca Maria, per exemple, està sense servei. Moltes afectacions també a la platja del Coco i Pont del Petroli. Els mòduls de lavabos, primers auxilis, en alguns accessos de Badalona no s'han pogut usar, com per exemple allà al Pont del Petroli i també aquí a Montgat, a la zona de la Torre de Guaita. Per tant, sí que cada vegada podem instal·lar menys coses en algunes platges. La situació semblant a la resta de l'àrea metropolitana on la temporada d'estiu arrenca amb un 20% menys de sorra, cosa que ha requerit un sobreesforç dels tècnics per deixar-les a punt per al bany. I per fer front a aquesta situació, l'àrea metropolitana demana a la Generalitat i al Govern central una actuació contundent per revertir els efectes de la regressió de les platges, reclama una estabilització del litoral a mitjà i llarg termini i assenyala els ports i altres infraestructures com els culpables de la situació. La Judit Larios ens n'amplia la informació.
El gerent de l'AMB, Ramon Torra, ha posat com a exemple com el port del Masnou ha tallat la dinàmica del litoral al Maresme. Apunta que, com aquesta, són moltes les actuacions fetes durant dècades que cal corregir si es vol preservar les platges metropolitanes. Torra defensa que calen noves infraestructures que ajudin a evitar abocaments de sorra anuals i que, en funció de la zona, hauran de ser diferents. El Maresme i el Barcelonès Nord, per exemple, aposta per espigons transversals o semisubmergits. Segons el gerent de l'AMB, en 2 mesos el Ministeri de Transició Ecològica ja tindrà una proposta concreta per a aquesta zona del litoral. El que hem de generar és noves infraestructures que ajudin a contenir front als efectes del canvi climàtic, el canvi d'orientació de temporals. Hem de fer que la sorra no acabi desapareixent, no s'acabi traslladant i deixant alguns espais sense. Hem de corregir les nostres pròpies, diguem, si vols, errades o malifetes. Més enllà de la reivindicació, els canvis en el litoral han obligat a l'AMB a invertir 480.000 euros en la gestió integral de les platges. S'ha renovat mobiliari i equipaments per fer el litoral el més accessible i inclusiu possible. Aquest estiu s'han ampliat passeres a Barcelona, Gavà, Viladecans i Castelldefels. També s'han consolidat pèrgoles d'ombreig i s'han col·locat noves balises per ajudar al bany. Pel que fa a les dutxes o rentapeus, n'hi haurà entre un 10 i un 20% menys. Per facilitar la gestió del territori, des de l'AMB s'ha fet un monitoratge dels temporals dels darrers mesos. Alerten que en els últims 3 o 4 anys hi ha temporals fora de l'època habitual amb episodis forts d'onatges. A més, n'han detectat un important canvi de tendència. Si bé els temporals acostumaven a ser de llevant, els darrers episodis han estat de garbí. I en aquest sentit, l'alcaldessa de Sant Adrià del Besòs, Filo Cañete, reclama la descontaminació i estabilització de les platges del municipi. En una reunió celebrada fa tot just una setmana amb la Direcció General de Costes, l'executiu adrianenc va pressionar el Ministeri recordant-li que és una actuació necessària per al desenvolupament de la zona de les Tres Xemeneies. El motiu és que el col·lector de llevant, que actualment funciona com a barrera per frenar les afectacions dels temporals a les platges, es traslladarà a finals de 2025, de manera que el litoral quedarà desprotegit. Així, la intenció és instal·lar elements com espigons i dunes que compleixin aquesta funció. Es tracta d'una actuació que ja està prevista en el Pla Director Urbanístic de les Tres Xemeneies. Escoltem l'alcaldessa de Sant Adrià, Filo Cañete. Això està, fins i tot, jo diria que és una obligació. És una obligació pel Ministeri. Hi ha un compromís i fins i tot hi ha hagut negociacions d'aportacions a través de fons europeus en el que ha fet d'intermediari el Ministeri amb la Generalitat per tot el desenvolupament de l'àmbit de les Tres Xemeneies. No tindria un sentit deixar sense desenvolupar tot el que seria la seva façana. Segons ha explicat Cañete, aquestes actuacions de caràcter preventiu no només serviran per preservar el litoral, seran el pas previ també per construir un passeig marítim que connecti el tram de platges entre Barcelona i Badalona. Badalona Matí. 8 i 17. Pas endavant en el nou servei de neteja viària de Badalona després de desestimar en un ple extraordinari les al·legacions presentades per una empresa mercantil. Les desestimacions s'han aprovat amb l'abstenció de Guanyem i Comuns i la resta de vots a favor del govern del Partit Popular, PSC i Esquerra. Així, els plecs del contracte es portaran a ple el proper juliol i es podrien adjudicar a finals de 2024. Abans, però, el govern farà públic el projecte en diverses trobades amb l'oposició, sindicat, ciutadania i actuals treballadors de neteja. Ho explica l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol. La voluntat del govern és explicar-ho, escoltar a tothom, evidentment en els grups municipals de l'oposició, però també escoltar en els veïns. Convocarem properament una sessió pública perquè els veïns puguin conèixer-ho i puguin dir la seva. En els treballadors, doncs, hi ha hagut una primera reunió on s'ha explicat els paràmetres per on ens mourem i tota la informació, perquè la voluntat de tots plegats del govern, i entenc que també de l'oposició, és que Badalona tingui el millor servei o abans possible. Des de Guanyem critiquen que no hi hagi un equip tècnic de neteja que hagi validat la desestimació de les al·legacions i reclamen que a partir d'ara es detalli l'estructura de costos d'aquest nou contracte. Per la seva banda, Badalona en Comú Podem retreu al govern municipal la imposició de la taxa de residus a la ciutadania quan el contracte no entrarà
quan el contracte no entrarà en vigor fins al proper 2025. Escoltem la presidenta del grup municipal de Guanyem Badalona, Dolors Sabater, i la portaveu del grup municipal de Badalona en Comú Podem, Rosa Trenado. I resulta que no tenim un equip tècnic a l'Ajuntament pels temes de neteja. Aquí es comprova que tota l'argumentació per rebutjar aquestes al·legacions ve de la mateixa empresa que va fer la proposta. Fue una tasa que se impuso explicando que era obligatoria por parte de la Unión Europea, pero sabiendo realmente que quedaba un año para que entrara en vigor esta obligatoriedad, y por otro lado es una tasa que no se adecua al nuevo contrato tal y como se explicó. Por tanto, consideramos que es un engaño hacia la ciudadanía en la imposición de esta tasa. Una vegada finalitzada aquesta primera fase, avui comença un període de 20 dies hàbils per presentar els plecs de condicions del nou servei. Uns plecs que es portaran a aprovació aquest mes de juliol. Recordem que el govern municipal ha incrementat en un 53% la inversió en el servei de neteja, passant dels 27 als 41 milions d'euros. La sessió extraordinària també ha aprovat la designació del regidor Juan Fernández com a representant de l'Ajuntament a la Junta de Marina Badalona. L'any de la decepció i les promeses incomplertes. Així defineix el Partit dels Socialistes, situat a l'oposició al govern de Badalona, l'any de mandat del Partit Popular, amb Xavier García Albiol al capdavant. El més greu per al PSC és que el govern del PP no hagi aconseguit endreçar la situació administrativa de l'Ajuntament de Badalona, tot i la contractació d'un gerent i de càrrecs directius. Ho ha dit Fernando Carrera, president del grup municipal del PSC. Jo, si l'he de titllar d'alguna manera, seria l'any de la decepció i l'any de les promeses incomplertes. Deia l'alcalde, ahir assegurava haver donat la volta a la situació caòtica de l'Ajuntament. La realitat és que no, l'Ajuntament funciona pitjor que mai. I no perquè ho digui jo, ho diuen els sindicats, ho diuen els funcionaris, ho diu la gent que treballa a l'Ajuntament. La recepta de l'alcalde, deia, hem començat a posar les bases per la transformació de l'Ajuntament amb la incorporació de personal directiu. Clar, ara mateix tenim allò de més capitans que mariners. En matèria de seguretat, el PSC diu que el govern ha parlat de la cinquantena de nous agents incorporats, però no d'aquells que han marxat. Diu que el govern utilitza el tema de les ocupacions per fer titulars, perquè parla de les que ha aconseguit aturar més d'un centenar, però no de les 300 que, segons dades del PSC, s'han consumat a Badalona. Els socialistes també han destacat que l'executiu estigui cobrant una nova taxa de residus, mentre diu la neteja a la ciutat continua sent la mateixa, perquè no s'ha tancat encara el contracte. La manca de planificació serveis socials és un altre dels temes que ha posat sobre la taula, així com la manca d'informació sobre projectes com la remodelació de la piscina del centre, la creació de nous dipòsits fluvials o la celebració d'un festival d'estiu. El PSC, que va donar suport als pressupostos presentats per al govern dels populars, diu que ara està en contacte directe amb l'alcalde per fiscalitzar-ne les inversions, tot i que no n'ha donat més detalls. I la manca de places de l'escola pública a Badalona ha provocat que 9 famílies de la ciutat s'hagin quedat fora de totes les opcions de centre públic que havien demanat. Com a alternativa, el Departament d'Educació ha derivat algunes d'elles a escoles concertades i religioses, una opció que rebutgen. Ens amplia aquesta informació l'Àlex Sisó. 6 de les 9 famílies afectades a Badalona pertanyen a la zona 4, que inclou barris com Centre, Progrés i Casa Gemes. La Bea i l'Empar són dues mares que havien demanat plaça d'I3 a l'escola Gitanjali. En quedar-se sense cap de les opcions sol·licitades, van rebre un e-mail del Departament d'Educació on se'ls demanava fer una ampliació de matrícula, una opció que van rebutjar perquè les alternatives que els donaven eren a centres concertats fora de la seva zona. En rebutjar aquest pas, se'ls ha assignat una plaça d'ofici a la que també s'hi oposen. Escoltem la Bea Gutiérrez, una de les mares afectades. Ens han assignat una plaça concertada i religiosa, de zona, però concertada i religiosa. Nosaltres a la llista només vam posar places públiques de zona i nosaltres desitgem una plaça pública a la zona i ara mateix estem fora de totes. Si no entrem ara a una escola pública de zona, perdem els punts que tindrem per l'accés a l'institut públic de zona. Els nostres fills petits, els germans petits, no tindran els punts
de germà per entrar a una pública de zona. Per tant, hauran d'anar a una concertada, que haurem de costejar nosaltres, evidentment. Durant el procés de reclamacions que va finalitzar el passat 13 de juny, les famílies es van adreçar a l'Oficina Municipal d'Escolarització amb seu al Viver, on critiquen el tracte que van rebre. Ho explica l'Empar Sabater, mare d'un infant sense plaça pública. Entre aquest procés, nosaltres vam anar a la UME i el que ens vam trobar allà va ser que no només no ens van ajudar com a tal, sinó és un moment on t'infantilitzen i on, a més, no t'ajuden a resoldre la teva situació. El que acaba passant és que comences a passar per moltes fases. La primera fase és una fase d'angoixa, que això ens passa a totes les famílies, perquè hi ha una manca important de places d'escola pública, que això és el principal problema. Des de l'executiu local es mostren convençuts que tard o d'hora el problema es resoldrà. Així ho explicava dilluns el coordinador d'Educació, José Manuel López, a la tertúlia del Badalona Matí. Vaja, jo crec que hi ha una solució. Una altra cosa és que la solució trigui molt en donar-se, perquè l'any passat, per exemple, ens vam anar al setembre per donar-me l'expressió, recol·locar aquests nens i tenir tot l'estiu doncs, angoixats a les famílies, a mi tampoc em sembla de rebut. Que sí que hi ha un problema, però que no és una qüestió irresoluble. Les famílies remarquen que el principal problema rau en la manca de places públiques que hi ha a la ciutat i que se solucionaria amb la construcció de noves escoles públiques. Ara els pares i mares, amb el suport de FAMPAS, resten a l'espera que avanci el procés de matriculacions per veure si se'ls acaba assignant una plaça pública als seus infants. L'Ajuntament de Badalona reduirà en una hora l'horari de terrasses al passeig de la Rambla, al passeig marítim i al carrer de Santa Madrona. La mesura s'aplicarà del març a l'octubre i té l'objectiu de fer compatible el descans dels veïns amb l'activitat dels establiments de restauració. En concret, l'Ajuntament modificarà les dues franges horàries per a la instal·lació de terrasses. Entre els mesos de març i octubre, l'horari permès d'obertura es redueix una hora els divendres, dissabtes i vigílies de festiu. Així, totes les terrasses hauran de tancar a 2:15 de la matinada. Pel que fa als laborables i festius, l'horari permès serà fins a 12:45. Pel que fa a l'altra franja, de novembre al febrer, l'horari es redueix mitja hora divendres, dissabtes i vigílies de festiu. Així, totes les terrasses hauran de plegar a 1:00 de la matinada i els laborables i festius ho hauran de fer una hora abans, a 12:00. Segons l'alcalde, aquesta mesura vol contribuir a millorar la convivència en zones de la ciutat que són molt concorregudes, com és el front marítim. El sistema Ter Llobregat passa de fase d'emergència 1 a alerta i el Darnius Boadella d'emergència 2 a 1. Una decisió acordada aquest dimarts en la Comissió Interdepartamental de Sequera del Govern Català. Badalona, doncs, se situa en fase d'alerta per sequera. L'entrada en vigor es produirà a principis de la setmana vinent, quan es publiqui la resolució al Diari Oficial de la Generalitat. La decisió s'ha pres arran de la recuperació de les reserves d'aigua, que estan al 38,5% amb 236 hectòmetres cúbics a l'àmbit del Ter Llobregat i gairebé el 23% al Darnius Boadella. En fase d'alerta es permeten 250 litres per habitant i dia i reduccions en diferents àmbits. Pel que fa a l'emergència 1, es passa dels 180 litres per habitant i dia als 200. Pel que fa a l'abastament domèstic, s'estableixen limitacions particulars per a determinats usos urbans que han de complir tots els municipis, com ara les limitacions en el rec de jardins i zones verdes, la provisió d'omplir fons ornamentals, de la provisió particulars de la neteja de carrers amb aigua de xarxa, limitacions per omplir piscines i també per netejar vehicles. En el cas del Ter Llobregat, torna a l'escenari en què es trobava el novembre del 2022. A principis de març, les reserves eren del 15%. Pel que fa al Darnius Boadella, la recuperació és més lenta, però en 3 mesos ha doblat els volums. Sant Roc de Badalona és un dels 5 barris beneficiats per una nova iniciativa del govern català per combatre la pobresa infantil. La Generalitat destinarà un total de 3,4 milions d'euros en aquests 5 barris per finançar projectes que se centrin sobretot en la millora del rendiment educatiu del jovent, la promoció dels bons hàbits alimentaris i la pràctica de l'activitat física. S'actuarà també al barri de la Mariola de Lleida, el casc antic de Manresa, el Pont Major de Girona i el barri vell de Tortosa.
El Departament de Drets Socials preveu que les entitats del tercer sector puguin presentar sol·licituds durant les properes setmanes. També s'enfoca en la participació d'activitats educatives en el lleure i en l'acompanyament de les famílies per a l'obtenció d'ajuts i prestacions, entre d'altres. Aquests barris han estat triats tenint en compte els diferents graus de pobresa i les seves característiques sociodemogràfiques i territorials, a més de la presència de serveis i recursos disponibles per a la infància. És una opció que forma part de l'estratègia de lluita contra la pobresa infantil a Catalunya, aprovada aquest abril i que s'aplicarà durant aquest 2024 i l'any vinent. La Comissió d'Habitatge de Barcelona, que acaba de començar la seva marxa en el sí de la Cambra de Comerç, afirma que és qüestió de voluntat política invertir en habitatge assequible i social. Afegeix que la llei d'habitatge, tot i incentivar els propietaris que posen al lloguer els seus immobles, es queda curta a l'hora de protegir-los. El president d'aquesta comissió, que integren 17 professionals, és un badaloní, Vicenç Hernández, que corrobora que Badalona ha esdevingut un dels epicentres en matèria d'habitatge a tocar de Barcelona. Tot i estar liderada per agents de la propietat immobiliària, aquesta comissió d'habitatge és un grup amb punts de vista d'administradors de finques, promotors, constructors, arquitectes i professionals del món jurídic. El seu objectiu és posar-se al servei d'institucions i ajuntaments. La comissió considera que el sector privat ha de contribuir en les polítiques d'habitatge, però recorda que hi ha una manca d'inversió pública important que situa Catalunya a la cua d'Europa en aquesta matèria. Afirma que l'actual llei d'habitatge tampoc ho posa fàcil als propietaris a l'hora de decidir-se entrar en el mercat de lloguer. Vicenç Hernández és president de la Comissió d'Habitatge de la Cambra de Comerç i també de la Cambra del Barcelonès Nord. Si al propietari li estem dient, escolta, posa el pis en lloguer i si te l'ocupen i l'inquilí demana el paga, no passa res, o si te l'ocupen o l'inquilí, te l'ocupa un tercer, no passa res, doncs clar, al final el propietari diu, tinc por. Una de les parts bones, incomplerta, però les parts bones que té la llei d'habitatge és la política d'incentius amb el tema del propietari quan lloga a persones o famílies amb una renda disponible molt més baixa. Està molt bé, però es queda curt. Hernández corrobora que Badalona està rescatant amb la seva oferta del centre de la ciutat població barcelonina que hi ve per allotjar-s'hi i que la nostra ciutat en certes zones s'hi està equiparant al nivell de preus que en alguns moments fins i tot supera Barcelona. No, Badalona està passant una mica l'efecte d'expulsió de Barcelona i el centre de Badalona doncs és una plaça molt mitjana. Al final tens un accés al mar molt més proper que Barcelona, amb unes platges iguals o millors que les de Barcelona, transport públic, accés a l'aeroport amb un temps molt, molt, molt moderat, amb la qual Badalona sí que és veritat que avui en dia s'està postulant una mica com un epicentre important de demanda d'habitatge. El president de la Comissió d'Habitatge de la Cambra de Comerç de Barcelona considera que les lleis reguladores dels preus del lloguer no han funcionat fins al moment i que cal tenir en compte la inversió en rehabilitació per poder obrir el mercat. L'àrea metropolitana de Barcelona farà ampliacions puntuals del servei en bici a les zones més tensionades de Badalona. També establirà noves tarifes per als bicibox, que permetran, a més de l'ús actual de rotació, disposar d'una plaça d'aparcament reservada per tot l'any. A Badalona, durant el 2023, es van fer més de 3.000 estacionaments al bicibox. A la ciutat hi ha 128 places d'aparcament, 37 a Pompeu Fabra i 91 a l'estació de Rodalies. Amb la voluntat de mantenir la màxima utilització d'aquest sistema durant aquest any, l'AMB posarà en marxa unes noves quotes que permetran aparcar la bicicleta de forma gratuïta i segura entre 24 i 72 hores, així com poder disposar d'estacionament reservat durant tot l'any. Escoltem Marc Iglesias, cap del Servei de Mobilitat Sostenible de l'AMB. En espais com el de Renfe Rodalies de Badalona o Pompeu Fabra, que tenim àmbits de gran capacitat, a més d'aquesta tarifa, també properament ampliarem amb una tarifa que permeti l'estacionament reservat, per tant, una plaça durant tot l'any garantida, a més d'utilitzar el rest del sistema, que puguis tenir una plaça totalment garantida en aquests espais per 40 euros l'any.
Des de l'AMB afirmen que a Badalona està arribant a xifres de rècords històrics d'usuaris i usos tant als Bicibox com al servei d'Ambici. Des dels seus inicis s'han fet més de 150.000 desplaçaments. Actualment, l'Ambici té assignades 31 estacions i 341 bicicletes a la ciutat. Les estacions que estan vinculades al transport públic, com ara Renfe o Pompeu Fabra, són les més utilitzades, a més de les que estan al costat de les platges durant el període estival. Un cop completat el seu desplegament, els 15 municipis on estava inicialment previst, entre ells Badalona, l'AMB iniciarà un temps de deliberació amb totes les localitats per treballar conjuntament en les possibles ampliacions del servei. Iniciarem una reflexió conjunta amb tots els municipis per tal de detectar les necessitats del conjunt del territori i durant aquest 2024 o a principis del 25 anar fent ampliacions puntuals en aquestes zones que estiguin més tensionades i també d'acord a les necessitats de cada un dels municipis. El balanç del primer any i mig de l'Ambici constata que el servei es consolida com a complement del transport públic metropolità amb 20.000 usuaris, dels quals 4.500 són de Badalona. Més qüestions. La línia L2 i L10 Nord del metro patiran talls parcials aquest estiu per obres. En el cas de la línia Lila, el tram afectat serà entre les estacions de Paral·lel i Sagrada Família, mentre que les actuacions a la L10 Nord perjudicaran només les parades del Gorg i la Salut. Mentre durin aquestes obres, la xarxa de metro es reforçarà amb més combois i també s'habilitarà un servei alternatiu d'autobusos. A banda de les dues línies que passen per Badalona, TMB farà també obres a la L4 i la L5. En total s'invertiran 25 milions d'euros. La de l'L2 és una de les grans obres de l'estiu, amb un pressupost de 5,5 milions d'euros i una durada de 2 mesos. Del 25 de juny al 25 d'agost es treballarà per renovar les vies del tram comprès entre les estacions de Paral·lel i Sagrada Família. Per tant, el recorregut de la línia finalitzarà a aquesta estació, ja que es farà un tall parcial que deixarà sense servei les 6 parades restants. D'altra banda, les actuacions a la L10 Nord es duran a terme entre el 5 i el 25 d'agost en el tram entre Gorg i la Salut. El cost serà d'un milió d'euros i permetrà reduir vibracions a la zona amb la renovació d'un parell de vies. Des de TMB defensen que, tot i fer talls diversos, són independents entre si. També destaquen que han avançat les obres per evitar que coincideixin amb la celebració de la Copa Amèrica. Escoltem el conseller delegat de TMB, Xavi Flores. Aquestes actuacions, totes elles, van adreçades a millorar la fiabilitat, modernitzar la xarxa, millorar la capacitat de la línia, de les línies, i també a millorar l'accessibilitat i el confort. I, com no, a reduir també les vibracions que podem produir des de la xarxa. L'obra més cara i duradora serà la de la L5 entre Cornellà Centre i Collblanc, en què renovaran 5 quilòmetres de via. Per últim, els treballs de la L4 serviran per millorar l'accessibilitat de l'estació de la Pau i renovar la senyalització de la línia. Durant els mesos en què durin aquestes afectacions, la xarxa de metro es reforçarà amb més trens per absorbir l'augment de passatgers, entre altres línies. En el cas de la L10 Nord, també s'habilitarà un bus llançadora des de Gorg fins a la Salut, que circularà cada 6 minuts. ...8:36, destaquem altres temes en format més breu. Detingudes dues persones com a presumptes autores d'un apunyalament i un robatori amb violència a l'avinguda Alfons 13. L'avís d'un policia local del Masnou fora de servei ha permès que els agents de la Guàrdia Urbana de Badalona poguessin detenir-los pocs minuts després de l'incident. La persona ferida es trobava en estat molt greu en el moment del seu trasllat a un centre sanitari. I detingut un home de 50 anys per furts a persones vulnerables d'edat avançada a Badalona. L'autor seleccionava la víctima al carrer. Els hi parlava com si es coneguessin i un cop es guanyava la confiança aconseguia entrar a casa seva. Un cop dins, sostreia tots els objectes de valor que podia i diners en efectiu. El detingut, amb nombrosos antecedents policials, ha passat a disposició judicial. Més enllà dels successos, el Centre de Normalització Lingüística de Badalona i Sant Adrià comença un nou període d'inscripcions per aprendre català. S'ofereixen cursos gratuïts del nivell inicial A1 i bàsic A2, els quals començaran el dimecres 3 de juliol i duraran 4 setmanes. La matrícula es podrà fer els dies 1 i 2 de juliol de manera presencial o al web inscripcions.cpnl.cat.
I l'Ajuntament de Badalona ofereix aquest estiu 10 sortides guiades d'esnorkel. L'activitat vol fomentar l'interès per la biodiversitat marina i sensibilitzar sobre la importància de preservar-la. Les sortides són gratuïtes i es faran en caps de setmana del 29 de juny a l'1 de setembre, alternant dissabtes i diumenges. El punt de trobada serà l'Escola del Mar a les 10 del matí. Des de l'organització s'oferirà als participants tot el material necessari per gaudir de l'esnorkel. A cada sortida, que té una durada aproximada de 3 hores, s'hi podran inscriure un màxim de 20 persones a partir dels 8 anys. Les inscripcions es poden fer des d'aquest divendres 21 de juny a través del web d'Analides. I aquest cap de setmana arrenca el Festival Reafina, l'objectiu d'interpretar música clàssica amb un to despreocupat per apropar-la així al públic. El festival torna a omplir de música amb la seva segona edició a la ciutat de Badalona. En aquesta edició el festival arriba a molts més espais. Després del concert inaugural d'aquest divendres al Teatre del Cor de Marina, anirà fins al Monestir de Sant Jeroni de la Murtra, al Museu de la Ciutat o al Club Estraperlo. En total, 8 concerts. Aquest cop el Reafina debuta al Teatre el Círcul amb l'Orquestra de Cambra Arts Movens. A més, el festival compta amb més músics que l'any anterior, on fins i tot trobem una participació internacional. Ens en dona més detalls la codirectora del Reafina, Georgina Muntades. Ens ve un duet format per Simone Schermi, que ell és italià, i Lucía Fernández, que és aquí espanyola, i ens oferiran un petit intercanvi de música europea i mediterrània. Amb un to innovador i despreocupat, el Reafina vol trencar amb el conservadorisme de la música clàssica perquè el públic hi reconnecti. En Rafa Roca és el codirector del festival. La música clàssica és un món bastant conservador i que sovint li costen els canvis, li costa arribar de manera habitual a un públic que estigui fora de la gent que ja el coneix. Tots els gèneres musicals tenen la seva època, no? Però crec que la música clàssica, a la dia d'avui, encara té molt a agradar al públic. El que passa és que hem de trobar la manera que el públic i la música continuen en contacte. El festival s'ha subvencionat amb una campanya de micromecenatge i alguns patrocinadors. L'acte commemoratiu a la figura de Joan Argenter i la campanya Guanyem un estiu lector són algunes de les principals activitats programades a les biblioteques de Badalona durant els mesos estivals. Dijous 27 de juny a les 6 de la tarda, la Biblioteca Canyadu i Casagemes acollirà la poesia de Joan Argenter, una tria i un inèdit, on narrarà homenatge al poeta, advocat i dramaturg que dona nom a l'equipament. L'acte consistirà en una conferència a càrrec d'Albert Ibáñez i un recital poètic de l'obra d'Argenter interpretada per l'Anna Calatallut i en Gerard Guerra. La Biblioteca de Canyadó i Casagemes, juntament amb la de Llefia, Xavier Soto, Lloreda i Sant Roc, també acolliran la campanya Guanyem un estiu lector, una iniciativa que pretén incentivar la lectura en temps de vacances als infants d'entre tercer i cinquè de primària. I la Fundació Lluís Llach ha convocat la 17a edició del Certamen Terra i Cultura, que atorga el Premi Miquel Martí Pol a la millor cançó original basada en un poema escrit o traduït al català. Impulsada pel cantautor i escriptor Lluís Llach, la iniciativa dona suport i visibilitat a la música i la poesia catalana. Qui escrigui la millor cançó original basada en un poema escrit o adaptat en llengua catalana s'emportarà el Premi Miquel Martí Pol 2024. Lluís Llach farà una primera selecció amb les 25 millors composicions i després un jurat integrat per persones de l'àmbit musical, poètic, periodístic, decidiran qui guanya entre els 5 finalistes. El premi està dotat amb 3.000 euros i una peça de l'escultor Josep Bofill. Com a novetat, aquest any hi ha un segon premi de 1.000 euros, a més d'oferir actuacions a festivals i cicles de música i poesia. Badalona Matí, esports. La base de la penya, Debo Bermejo, ha arribat a un acord amb el Joventut per renovar el seu contracte i allargar-lo la temporada més, fins al 30 de juny de 2026. Bermejo, amb només 20 anys, ha estat una peça clau en l'ascens de l'equip a la Lliga Femenina Endesa gràcies a la seva visió de joc que li ha permès ser una de les millors recuperadores de pilota de la Lliga Challenge. En realitat, la base catalana ja ha jugat a la màxima categoria estatal, ja que hi va debutar fa dues temporades quan jugava al
Barça Sant Feliuenc i ara ho farà com a jugadora del Joventut. Abans, però, Deva Bermejo lluitarà per fer-se un lloc per disputar l'Europeu Sub-20 d'aquest estiu a Lituània. De moment està en la prellista de les 15 jugadores de la selecció espanyola per anar-hi. Bermejo ja sap el que és triomfar també amb la selecció estatal, ja que va guanyar una plata en el passat Mundial Sub-19. I en el Club Futbol Badalona es continua planificant la pròxima temporada, tot i que de moment no han transcendit gaires detalls. El que sí que ha quedat clar és que el tècnic Gerard Albadalejo, en principi, continuarà dirigint l'equip el pròxim curs, ja que té contracte en vigor. L'entrenador barceloní, que es trobava pendent de reunir-se amb els nous responsables de l'àrea esportiva del club, ha assegurat que vol un Badalona amb la màxima ambició per lluitar pel títol de Lliga i l'ascens. L'escoltem. Ha de sortir d'inici per tots els objectius. A tercera divisió hem de començar doncs, des de l'inici molt forts, fer una molt bona pretemporada, intentar donar-li continuïtat a les coses que s'han fet bé i a partir d'aquí, evidentment, el Badalona crec que té que lluitar per objectius ambiciosos i és una mica la idea que portem nosaltres. Les negociacions per intentar renovar alguns dels jugadors que finalitzen contracte ja han començat. Els davanters Toni Larrossa i Dani Omet, que han finalitzat com a màxims golejadors, serien les prioritats del club. Vuit i 44, moment de destacar què és notícia a la premsa més generalista. Ho fem amb la Tuti Garcia. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Bon dia. Avui la premsa digital destaca que la Junta de Fiscals avala amnistia la malversació per una majoria ajustada per 19 vots a favor, 17 en contra i una abstenció. El fiscal general ha rellevat els 4 fiscals del procés de la causa i seran 2 altres fiscals els que defensin el criteri de la Fiscalia al Suprem. Discrepància que s'ha debatut per la cúpula del Ministeri Públic aquest dimarts i aquest serà el criteri que es traslladarà al Tribunal Suprem, tot i que els jutges Manuel Marchena i Pablo Llarena no estan obligats a respectar-lo. En el cas del delicte de malversació, no es descarta que s'acabi plantejant una qüestió prejudicial a la justícia europea. D'acord amb l'esperit de la llei, la decisió d'aixecar que l'ordre de detenció a Puigdemont hauria de ser més immediata. Aquesta llei d'amnistia preveu que la suspensió del procediment penal per qualsevol causa no impedirà l'alçament d'aquelles mesures cautelars que hagin estat acordades amb anterioritat a l'entrada en vigor de la llei present i que impliquessin la privació de l'exercici de drets fonamentals i llibertats públiques. Ho trobareu al portal 3CAT. Carrizosa dimiteix com a president de Ciutadans de Catalunya, però no es desvincula del partit. El dirigent de la formació ho ha anunciat amb una carta a la militància. Carrizosa ha explicat que els últims resultats electorals obliguen a plantejar reformes profundes a la formació per continuar, diu, donant veu al futur a l'espai polític del centre liberal no nacionalista. Carrizosa també agraeix el suport personal el rebut, expressa el seu orgull per haver representat la formació taronja i afirma que comença una nova etapa personal i professional en què manté la mateixa determinació d'ajudar aquest partit i la seva gent. I el Parlament, que assumeix que no hi haurà candidat aquest mes i apunta una investidura al límit, diu el periòdico, tocarà recórrer a un acte equivalent a un ple fallit per activar el compte enrere de 2 mesos on els partits hauran de negociar abans de la repetició automàtica de les eleccions. El termini acabaria el 26 d'agost i si fins aquest moment no s'hagués aconseguit arribar a cap acord entre els grups parlamentaris, les eleccions es convocarien automàticament per al cap de 54 dies, per tant, a la tardor. Aquesta tarda està previst que el president de la cambra, Josep Rull, anunciï públicament que convoca un ple per al dia 25 per activar, com dèiem, aquest compte enrere. I tensió al Parlament Balear, on el president de Vox estripa una fotografia de víctimes del franquisme. Unes imatges que portava una de les 2 diputades socialistes que han estat expulsades de la cambra durant un debat per derogar la llei de memòria democràtica. Partit Popular i Vox han culminat aquest dimarts la seva ofensiva contra la llei de memòria i reconeixement democràtics a les Illes Balears. Ho han fet al Parlament, aprovant aquest primer tràmit per derogar aquesta llei vigent des del 2018 i que ha permès durant aquests anys investigar i aclarir diversos
fets relacionats amb les violacions de drets dutes a terme durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. Des de l'oposició han carregat durament contra el que han qualificat d'intent d'esborrar la veu de les víctimes i ja han anunciat un possible recurs d'inconstitucionalitat contra la derogació de la llei. I el català menys vehicular diu en portada al Punt Avui els atacs del Partit Popular i de Vox, la davallada de l'ús social de la llengua i la ingerència judicial amenacen el model lingüístic escolar. La immersió qüestionada a Catalunya, diu, és el model més aplaudit i que genera consens al País Valencià, les Balears i al País Basc. I a França, Macron, que apel·la a l'esperit de resistència de De Gaulle, el president francès demana que els ciutadans no tinguin por i els anima a anar a votar. Macron ha assistit per primer cop a l'aniversari de la crida contra els nazis per establir aquests paral·lelismes amb el moment present i ha presidit aquest dimarts l'homenatge a De Gaulle. Ho fa en un moment crític, com dèiem, a punt de celebrar unes eleccions legislatives, les més decisives que mai, i que apunten a una derrota clara de la coalició presidencial. I als Estats Units, Joe Biden, que obre la porta a regularitzar més de 500.000 migrants arrelats. La iniciativa ha estat presentada enmig de l'any electoral i permetria obtenir la nacionalitat nord-americana a migrants, parelles i fills de ciutadans nord-americans que fa almenys 10 anys que són al país. En queden excloses les persones considerades una amenaça per la seguretat pública o amb uns antecedents penals considerats desqualificants. També trobareu a la premsa que la Generalitat investiga empreses per portar sense contracte treballadors de Romania per fer les obres del Camp Nou. El periòdico ha pogut parlar amb alguns treballadors de l'empresa Eurobau, una de les empreses de Romania, i subcontractades per la licitadora de l'obra, l'IMAC. El diari ha pogut acreditar diversos incidents amb empleats que denuncien abusos laborals. I les afectacions en la mobilitat a Barcelona per l'exhibició de Fórmula 1 també són notícia. A poques hores per al seu inici, avui a les 6 de la tarda, comencen ja aquestes afectacions al trànsit i la mobilitat. Pilots d'aquesta competició correran avui per un circuit instal·lat al Passeig de Gràcia i això comportarà talls de circulació per vehicles privats i transport públic, principalment pels que circulin per les vies transversals a Passeig de Gràcia, des del carrer Aragó fins a la plaça Catalunya, és a dir, Consell de Cent, Diputació, la Gran Via de les Corts Catalanes, el carrer Casp i la Ronda Sant Pere. A la xarxa X, la plataforma Àrees de Gossos Badalona diu que moltes famílies amb animals marxen aquests dies cap a altres llocs on no hagin de patir la pirotècnia. És un debat que cada any s'enceta per la manca, diuen, de regulació. Més llum i menys soroll, diuen. Fanpas Badalona, que torna a denunciar la manca de planificació i els dèficits estructurals que comporten un any més patiment a les famílies. Tot això adjunten una informació d'aquesta casa sobre les 9 famílies de Badalona que es queden sense plaça d'escola pública. I la societat Catalana de Química piula que la drogueria Botter de Badalona ha estat guardonada en la quarta convocatòria de reconeixement d'emplaçaments històrics representatius de la química en el territori de parla catalana. L'acte d'inauguració de la placa, diuen, tindrà lloc durant el segon semestre del 2024. I el Punt Avui ens adjunta un article de la badalonina Sara Muñoz que titula Navegant contracorrent, un club nàutic de Badalona mira de salvar-se de l'enderroc, on parla del club nàutic Betuló afectat, com sabeu, per la llei de costes espanyola. L'entitat confia el seu destí a l'estratègia jurídica, diu, i els partits locals miren d'anar plegats a Madrid a demanar canvis en aquesta llei. Què no et pots perdre? Doncs demà la pianista i compositora catalana Clara Peya actua als Jardins Alhambra Sant Martí. Peya va rebre el Premi Nacional de Cultura el 2019 per la seva trajectòria musical i compromís social. Aconseguia, amb 33 anys, ser la guardonada més jove de la història. I el caminar arrossegues.
tantes paraules com dolor, però aquells ocells que hi vaig veure amb la tempesta avui no hi són. Caus i les galtes et sagnen mentre jo miro les flors. Caus, dissimules el caure, però el que cau ara és el plor. I els ulls hi dibuixen trinxeres estan tenyides d'un verd trist, però les flors que van créixer tan lliures, algun veí les ha acollit. Jo volia donar el cel i fer un jardí ple de mirall, i tu volies simplement recolzar el cap per descansar. Badalona Matí. Som aquí. Continguts en xarxa. Propostes en xarxa. El foc atrau tant com espanta. Té aquella capacitat d'hipnotitzar-nos. El foc és un element clau de moltes festes i celebracions, però hi ha un dia, una nit concreta en el calendari, en què el foc és el gran protagonista. La revetlla de Sant Joan no es pot explicar sense una bona foguera a molts indrets, però si anem cap als Pirineus, la nit del 23 de juny va de la mà de les Falles. El desembre del 2015, ara fa 9 anys, les Falles d'una seixantena de pobles pirinencs de Catalunya, l'Aragó, França i Andorra van ser declarades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per l'UNESCO. Però què són les Falles? Us avanço que res del que us pugui explicar jo us provocarà el mateix que anar-les a veure. Parlem d'una cerimònia d'origen ancestral que celebra el solstici d'estiu, un ritual per augurar bones collites i espantar els mals esperits. Una festa de bons auguris, de culte al foc, que consisteix en baixar troncs o torxes encesos des de la muntanya. Música, expectació i espectacle garantit. La festa se celebra a diferents pobles de l'Alta Ribagorça i també dels Pallars, Jussà i Sobirà, tant el mateix dia 23 com pels vols de Sant Joan. Durant el mes de juny, especialment pels vols de Sant Joan, no us perdeu les baixades de Falles als Pirineus. En trobareu més informació, així com les dates concretes, als webs municipals i comarcals i també a patrimoni.gencat.cat. Al Tanatori de Badalona, situat a l'entorn de Can Ruti, acompanyem les famílies en dol amb sensibilitat, confiança, proximitat, qualitat i transparència. Tanatori de Badalona. Vetllem pels qui més estimes. Avui, 19 de juny, celebrem Sant Gervasi. El sant del dia amb Joan Baltar. Poc sabem de Sant Gervasi. Es diu que va viure durant el reialme de Neró i es va convertir al cristianisme. Sant Gervasi i el seu germà van vendre tot el que van heretar de la família i ho van repartir entre els pobres. Finalment, els dos germans van ser denunciats per un capità a les ordres de l'emperador Dioclecià. El germà va morir decapitat i Sant Gervasi també va morir per els cops que va rebre durant el martiri. Avui, al bonic barri de Sant Gervasi de Barcelona, fan un ofici solemne. I 56 minuts. Moment de repassar els continguts del dia. Comencem pel Badalona Matí. Sílvia Llamas, què tal? Hola, bon dia. Començarem avui parlant de sanitat i és que demà 20 de juny hi ha convocada una manifestació a Barcelona. De fet, diverses manifestacions per diferents sindicats de l'àmbit sanitari denuncien principalment que les retallades, diuen, afectaran les substitucions d'aquest estiu. Nosaltres en parlarem amb dos representants sindicals de l'Hospital General
germans Trias i Pujol, d'una banda Catac i de l'altra Satse. També avui al Mirador doncs, tindrem l'oportunitat de parlar amb una poeta badalonina que és també professora d'universitat i que és la Maria Sevilla. Repassarem amb ella la seva trajectòria i també el que està coneixerem, el que està fent en l'actualitat. Més coses a l'entrevista cultural de la setmana. Parlarem del col·lectiu Mosaic, que és una xarxa de cultura i música del Barcelonès Nord, que ha nascut recentment, que es presentarà el proper 4 de juliol a l'Escorxador i que hi formen part diverses entitats, entre elles el Círcul, i tindrem aquí a la seva gerenta. Doncs aquests i molts altres continguts són els que us oferirem aquí a 94.4 fins a les 12 del migdia. I repassem també què és notícia avui en l'àmbit esportiu amb en Ramon Duran. Molt bon dia, Ramon. Què tal? Bon dia. Doncs avui en l'àmbit esportiu repassarem la renovació de Deva Bermejo, la base del Joventut, que s'afegeix a la resta de renovacions ja tancades fins ara. Renova fins al 30 de juny del 2026. Hem de recordar que aquesta jugadora ja va debutar quan vestia la samarreta del Barça Sant Feliuenc, del Sant Feliuenc Barça, fa dues temporades a la primera divisió i, per tant, no és una categoria nova per ella. Ara està, recordem, doncs, fent-se un lloc per disputar l'Europeu Sub-20 d'aquest estiu a Lituània. Per tant, una bona renovació pel Joventut de Jordi Vizcaíno. I, per altra banda, doncs, en aquest cas, el Badalona, que doncs, segons el club i segons també Gerard Badalejo estan planificant la pròxima temporada, però ja que es preveuen canvis a nivell institucional i també a nivell esportiu, doncs tot plegat deixa un marge d'incògnita, diríem, o un marge de temps per saber realment com funcionarà l'entitat després d'aquesta transformació. Per tant, si tot va normal, Gerard Badalejo serà l'entrenador i, sobretot, demanar un equip ambiciós per la pròxima campanya. Gràcies, Ramon. Ja ens acompanya aquesta hora també l'Emma Teixidó. Emma, avui els companys informatius, en què treballareu? Molt bon dia. Doncs mira, ens aproparem fins al Centre Germina de Badalona. Avui és l'últim dia de treball dels treballadors en aquest cas, tot i que la setmana passada doncs, ja van tancar les portes per als joves i joves i infants que ja tenien. D'altra banda, aquesta tarda estarem pendents del 360, que avui fan debat de grups municipals. També ens aproparem fins a l'Hospital Germans Trias, que estrena un programa pioner d'exercici físic i alimentació saludable per la població d'origen pakistanès. I també aquesta migdia, presentació del cartell de Filmets 2024. Gràcies, Emma. Bon dia. Bon dia.